Creat en un laboratori, no. S'han seqüenciat més de 500.000, crec, seqüències de virus aïllats de pacients o de diferents reservoris naturals i no hi ha cap evidència de que el virus hagi estat creat en un laboratori. Per tant, això es pot descartar completament. Una altra cosa, que també ho he sentit, és que hi ha laboratoris de bioseguretat 4 que treballen amb virus d'aquest tipus. I no són virus creats allà, sinó que són d'animals, per exemple, o de pacients, i estan investigant allà per desenvolupar vacunes, tractaments, etc. Que d'aquests laboratoris s'hagués escapat un virus per un accident, que a vegades passen, pot ser. La probabilitat és molt baixa i, de fet, un equip de l'OMS ha estat a Xina investigant sobre això i ho han descartat. Per tant, en principi, hem de pensar que no. Ara per ara, la hipòtesi més plausible és que ha sigut una zoonosi, no? Un salt d'un hoste animal als humans. D'acord.